El correu electrònic s'ha convertit en una eina fonamental en l'àmbit administratiu i un bon auxiliar administratiu l'ha de saber gestionar correctament. En aquest vídeo aprendrem a com crear etiquetes que contindran correus electrònics i com fer que correus que rebem vagin directament en aquesta etiqueta sense passar per la safata d'entrada. Les etiquetes en el Gmail se situen a la banda esquerra de la pantalla i contenen correus seguint una estructura que nosaltres hem definit prèviament. Però com es fa una etiqueta? En aquesta àrea de les etiquetes ens desplaçarem fins a la part inferior. Si no veiéssim l'opció, clicarem a Més. I ara sí, a la part inferior trobem Crear una etiqueta. Quan hi cliquem apareixerà un quadre de diàleg en el qual podrem establir un nom per la nostra etiqueta, en aquest cas, CEFET. I també la podríem col·locar dintre d'alguna de les altres etiquetes per crear tota una estructura. En aquest cas no ho farem, serà una etiqueta principal. Cliquem a Crea i la nostra etiqueta ja s'ha creat. Ara ja podem deixar correus en aquesta etiqueta, bé arrossegant-los o bé seleccionant-los i utilitzant l'opció de Mou A, on podrem escollir la nostra etiqueta. Només cal buscar-la entre totes les disponibles. Veiem que el correu ha desaparegut de la safata d'entrada, però si cliquem a CEFET, efectivament aquí trobem el nostre correu. Però què passaria si ens volguéssim estalviar aquest moviment? És a dir, que no passessin els correus de Joan Maria Rovira per la safata d'entrada, sinó que anessin a parar directament a l'etiqueta CEFET. Ara ho posarem en pràctica. Aquí tenim un correu del mateix remitent. El seleccionarem. I farem un clic a Més. I tot seguit a Filtra els missatges com aquest. Mantindrem tota la informació, però crearem un filtre. En aquest cas, voldrem que d'aquest remitent els seus missatges no passin per la safata d'entrada i que immediatament vagin a parar a l'etiqueta que abans hem creat. L'etiqueta CEFET. A més, per tindre una uniformitat en tots els missatges, també passarem totes les converses anteriors. En aquest cas, 49 converses passaran a la carpeta. I ara, finalment, farem el Crear un filtre. Ara, si tornem a l'etiqueta CEFET, podrem comprovar que tots els correus s'han bellugat. Els més recents, però també aquells que són més antics. Ara, els correus d'aquest remitent aniran a parar dintre d'aquesta etiqueta directament sense passar per la safata d'entrada. Per demostrar-ho, tenim un correu preparat, el qual procedirem a enviar. Si ara tornem al correu destinatari, comprovarem que a la safata d'entrada no ha arribat aquest missatge, però que en canvi a l'etiqueta CEFET sí que hi ha un correu nou. Si entrem, veurem que ha anat a parar directament en aquesta etiqueta. Una bona forma d'organitzar els nostres correus.